y va a ser un no t'has tingut una mica més del compte avui. Just acabes ara? Si ja és fos. Sí, noi. Nosaltres també. També, noi. Des que som dos ens falten hores, no arribem a tot. No, sigui res. Estripar la terra el que volíem fer és una obra que té un títol metafòric, que és aquesta acció de remoure la terra, que així després s'hi pot conrear, però aquest estripar la terra també pot ser en altres sentits, esgarrapar els companys del costat, esgarrapar en les privacitats dels altres, i era això, un títol metafòric per parlar d'una obra que intenta parlar sobre aquests sectors aparentment compromesos i que en moments delicats el que fan a vegades és cuidar més per la cadira pròpia que no pas per objectius més de valors, per exemple. Molt contents que facis tot això per amor a la... Ara d'aquí a sortir així. El moment actual, jo dic que a vegades ens ha situat a ser contrincants l'un de l'altre, no? Que en llocs on que hi hauria d'haver una mica més de treball de companyerisme, de treballar amb objectius de tipus social, cultural, com són els personatges d'aquesta obra, de cop i volta sí que hi ha una certa competitivitat, però això és una cosa que porta molt marcat tot el sistema capitalista i nosaltres ja no n'hem conegut cap d'altre. I vull dir que parla d'una temàtica contemporània i d'unes formes de viure molt contemporànies. En Lluís, que m'ha demanat que pugés a mirar si trobava alguna cosa i he trobat aquest. Té gràcia, no? Sí, un munt de trastos ja. No, hi ha moltes coses que les podríem aprofitar. En Lluís. Baix, que està acabant d'assajar o potser recull, no sé. Ja l'espero. Ens trobem sobre l'escenari fent esgrima textual. És dir, és pum, pam, pim, pam, jo pico aquí, tu piques allà, l'altre pica aquí, a veure com em defenso, a veure com torno a atacar. I clar, com que és un text tan curt, amb moltes repeticions, perquè és un llenguatge el que utilitzem molt quotidià, no? Com a la vida, que repetim les paraules i no te... I tot plegat, clar, és molt difícil de treballar en el sentit de cada peu i cada tall, no? I llavors, clar, ens ha costat una mica a nivell de hem d'estar molt atents en l'escolta, no ens podem equivocar de cap peu perquè si no és possible que ens saltem la meitat d'una escena o coses així. Però bueno, està molt bonic també la precisió, no? El que hem treballat molt és la precisió textual i també interpretativa en el sentit de dir en aquesta esgrima no pots fallar perquè si no fas mal a l'altre. I ara em vols passar la patata calenta, eh? El bon company, l'amic de tota la vida, el del bon rotllo, tot això és una puta mentida, ets un trepa i me la tens orada des de... Quan tu comences un projecte, doncs llegeixes l'obra i discuteixes i vas al bar i prens una cervesa i parles i parles i parles, no? Però a mesura que va passant el procés també vas descobrint coses, però cada cop l'obra ja la tens més interioritzada. Però nosaltres la setmana passada, després d'una funció, vam tenir la necessitat, els tres actors, el David Marcel, Ricard Ferrer i jo, d'anar a fer una cervesa i parlar del tema de l'obra, com si fóssim espectadors. I realment vam estar potser dues hores, però amb uns enfrontaments forts, eh? Què passa? Què passa? No, res,